Dijous 26 d'octubre s'aprovava la modificació de les ordenances fiscals reguladores dels tributs municipals a Cardedeu, amb els vots a favor de Junts, Gent pel Canvi i el Partit Socialista. Va ser un dels punts més candents del ple. Per la seva part, el regidor d'Hisenda, Xavier Fèria, exposava una greu situació econòmica de l'Ajuntament. Hem vist els comentaris que s'han anat fent a les xarxes socials per part dels membres de l'oposició. És a dir, nosaltres ens hem trobat un dèficit de més d'un milió d'euros a l'Ajuntament. Això sembla que ningú ha explicat. Ens hem agafat el tema de, bueno, aquells estalvis que tenim allà, però ningú ha parlat d'aquest dèficit d'un milió d'euros. I és veritat, teníem un estalvi important i és d'agrair, però no podem malmetre aquests estalvis perquè no sabem la situació com anirà i el que hem d'intentar és revertir aquest dèficit. El que no podíem fer des de Junts per Cardedeu era defugir les solucions que en aquest forat s'havien de plantejar. I una d'elles, dolorosa i que evidentment tothom pot imaginar que no agrada de tirar endavant, és pujar la recaptació en els elements principals, com és la recollida d'escombraries, però també en la resta, o gairebé totes la resta de taxes, en aquest cas amb una pujada molt més moderada. Sabem perfectament que els diners amb què es nodreix la hisenda municipal no cauen del cel i, per tant, malgrat que no sigui una decisió que ens agradi prendre, hem hagut de recolzar aquest increment a l'efecte de que aquest forat no es fes més gros. Porten ja molts dies parlant d'unes finances desequilibrades, parlant d'un estat financer de l'Ajuntament que realment no s'explica per enlloc. És a dir, no hi ha un desequilibri ni financer ni patrimonial que pugui justificar aquestes pujades. De fet, tenim una capacitat d'endeutament molt gran encara. Realment no sabem per què volen equilibrar aquestes finances, aquests ingressos. És a dir, a què destinaran el que recaptin amb aquests impostos si no tenim ni un pressupost, ni un borrador de pressupost? No sabem què volen fer. Uns arguments que s'han donat dient que l'Ajuntament de Cardedeu es podria endeutar més o que aquest dèficit era suportable són arguments que no ens agraden, perquè creiem que l'administració ha de vigilar de no endeutar-se com ho vigila qualsevol família i que, a més, hem de fer que els ingressos coincideixin amb les despeses si volem que l'administració sigui sostenible a curt, a mig i a llarg termini. L'oposició coincideix en que la votació en contra de la modificació de les ordenances fiscals reguladores dels tributs municipals es deu per una desconeixença d'on aniran destinats aquests diners. El que està intentant fer aquest govern és mostrar un relat terrible, un relat apocalíptic, un relat que el que vol és culpabilitzar o responsabilitzar l'anterior govern d'una cosa de la qual aquest govern no en pot ser responsable, com és, entre moltes altres coses, l'augment del preu de l'energia, l'augment dels salaris dels treballadors públics pactat a l'estat espanyol. En definitiva, la situació econòmica de l'Ajuntament no és dolenta i només cal que mirem a la comarca com molts ajuntaments, amb colors de govern molt diferents, han pujat impostos i han pujat taxes municipals. Nosaltres no estem en contra de que s'hagi de pagar impostos. Nosaltres no estem en contra fins i tot de que s'hagin de pujar alguns impostos. Nosaltres considerem que per tenir bons serveis públics cal pagar-los i una fórmula de pagar-los és a partir d'impostos i taxes. Nosaltres el que critiquem, i és per això que nosaltres vam votar que no a la proposta d'ordenances que feia aquest govern, és que no sabem per a què ha de servir tota aquesta pujada d'impostos. I el problema no és que no ho sàpiga la CUP, el problema no és que no ho sàpiga l'oposició, el problema és que no ho sap ningú. No sap ningú de Cardedeu quins són els projectes que vol tirar endavant aquest govern amb aquesta pujada d'impostos. Es preveu que amb l'increment de les ordenances la recaptació augmenti en més d'un milió d'euros, amb un efecte de reequilibri de les finances. S'incrementarà un 25% la taxa de residus. Per normativa, el 2025, els ajuntaments hauran d'assumir el 100% del cost del servei amb el preu de la taxa. També pugen els preus públics, com el del Gim 10, en un 5%. Per exemple, la tarifa adulta passa de 43,50 a 45,50 i augmentarà també en un 10% el preu públic de cultura, amb un increment que repercutirà entre 1 i 2 euros en els preus de l'entrada al TAC i d'1 euro als cinemes Barjo.